em donin aquesta oportunitat de donar a conèixer aquest projecte en el que hem estat treballant els darrers anys, el grup de recerca en salut mental i atenció primària de Tarragona i Reus, el projecte INDI. INDI és un acrònim, com ha dit el Joan, d'Interventions for Depression Improvement. Ja veieu que moderns, però sobretot INDI és, permeteu-me que us presenti, el gegant indi de la ciutat de Reus, un gegant molt estimat de la ciutat de Reus, amb permís dels de Tarragona, i que hem adoptat com a imatge o com a tòtem del nostre projecte, el gegant indi. Abans d'entrar a parlar específicament del model indi d'atenció a la depressió o de l'avaluació que n'hem fet, permeteu-me que faci 4 pinzellades per situar el context on es justifica aquest projecte i en el qual es desenvolupa. Parlem una mica d'algunes característiques de la depressió en atenció primària, algunes de les quals ja han estat esmentades en anteriors ponències. La depressió és un trastorn extraordinàriament freqüent entre els pacients d'atenció primària. En un estudi previ vam comprovar que un 14% dels pacients visitats consecutivament en les consultes d'atenció primària per qualsevol motiu tenien criteris de depressió major. Això és un de cada 7 pacients. Això vol dir que en un dia, en una consulta no especialment complicada, de 25 o 30 pacients, 3 pacients deuen tenir depressió major. O sigui, és del dia a dia. Aquí hi ha una gràfica on es mostren algunes relacions significatives entre la presència de depressió, per exemple, i la presència de malalties físiques cròniques. Observeu aquest grup de pacients, els pacients amb més comorbiditat orgànica, crònica, tenien una prevalença de depressió de més del doble que els grups de pacients amb menys comorbiditat. I observeu aquí també la relació entre presència de depressió i freqüentació. Els pacients més freqüentadors, que són els que tenim més sovint a les nostres consultes, per això són freqüentadors, tenien una prevalença, fixeu-vos, del 33%, molt més alta que els pacients menys freqüentadors. Una característica de la depressió, en general, i en particular de la depressió en atenció primària, que és d'on procedeix aquestes dades, és la comorbiditat, la presència concomitant de depressió amb altres trastorns mentals, particularment en trastorn d'ansietat. Aquestes gràfiques d'aquí s'interpreten de la següent manera. L'àrea del cercle és proporcional a la prevalença del trastorn. Això és trastorn d'ansietat generalitzada, trastorn depressiu major. Observeu que en la intersecció, observeu que la meitat o més de la meitat dels pacients amb depressió major també tenien criteris de trastorn d'ansietat generalitzada o que la majoria dels pacients amb trastorn de pànic també tenien criteris per ser diagnosticats de depressió major. Això, així de forma molt ràpida, en podem extreure 2 conclusions. Primera, que en molts casos no cal que ens trenquem el cap intentant fer el diagnòstic diferencial entre depressió o ansietat, perquè molts pacients coexisteixen amb 2 trastorns. I en segon lloc, que és un fenomen tan freqüent que l'hem de tenir sempre present i sobretot tenir-lo present a l'hora de dissenyar els plans terapèutics o els plans de maneig d'aquests pacients. Un fenomen també característic de la depressió, i jo diria que típic de la depressió d'atenció primària, és la somatització, la presentació somatitzada, és a dir, pacients amb depressió que manifesten exclusivament símptomes o queixes o demandes de tipus físic. També en el nostre estudi vam comprovar que els pacients amb depressió que manifestaven explícitament el seu malestar o el seu patiment psicològic eren el 45%, una mica menys de la meitat, mentre que el 55% restant eren pacients amb depressió que manifestaven només símptomes de tipus físic. El 36%, aquest sector en taronja, eren els somatitzadors estrictes, és a dir, pacients amb depressió que manifestaven només símptomes de tipus físic i a més que aquests símptomes no eren atribuïbles a una malaltia física del pacient. Símptomes com ara mal de cap, mal d'esquena, dolors articulars, marejos, fatiga, etc. Uns símptomes que segur que no us venen de nou en la consulta del dia a dia. I el 19% restant eren pacients amb depressió que manifestaven símptomes de tipus físic però eren atribuïbles a una patologia física del pacient. Aquest fenomen de la somatització és rellevant per diversos motius.
part de la seva freqüència. En primer lloc perquè és un factor que dificulta el diagnòstic de la depressió, però especialment perquè els pacients somatitzadors són pacients que són molt reticents també a acceptar el diagnòstic de la depressió o acceptar que pateixen un trastorn depressiu i molt més reticents encara a acceptar i a complir adequadament un tractament o un abordatge terapèutic prescrit pel seu trastorn depressiu. Abans n'ha parlat el Josep Gomà sobre el tòpic aquest de la infradetecció de la depressió en atenció primària. De fet, és una troballa constant en els estudis sobre la depressió en atenció primària, que hi ha una proporció, a vegades una proporció important, de pacients amb depressió que no es diagnostiquen. En molts estudis se situa al voltant del 50%. Nosaltres vam comprovar que els metges de capçalera detectàvem una proporció superior, el 72%. Ara bé, nosaltres no exigíem per fer aquesta detecció un diagnòstic específic d'un trastorn depressiu major de determinades característiques. Demanaven només una cosa que té més sentit clínic, és a dir, detectar els pacients amb un trastorn depressiu clínicament significatiu. I a més, aquí hi ha unes dades que també permeten matisar la rellevància clínica d'aquesta infradetecció. Vam comprovar que la infradetecció es concentra en aquells pacients amb depressió més lleu. Justament en aquest grup de pacients on els beneficis d'una intervenció terapèutica o fins i tot els beneficis de la pròpia detecció o el propi diagnòstic no estan clarament establerts. En canvi, en els pacients amb depressió moderada o severa, on sí que estan demostrats els beneficis d'intervenir terapèuticament, la taxa de detecció o de diagnòstic era més alta. Ara bé, que un pacient estigui diagnosticat no vol dir que estigui adequadament tractat. Observeu que només un 34% del total de pacients amb depressió, una tercera part dels pacients amb depressió, rebia tractament específic amb antidepressius. I observeu que hi havia una proporció superior de pacients que rebien tractament amb qualsevol tipus de medicació psicofarmacològica. De fet, hi havia més pacients deprimits que estaven rebent tractament amb ansiolítics que no pas amb antidepressius. I observeu l'última columna, un 18% correspon als pacients que havien tingut algun contacte amb els serveis especialitzats de salut mental. Això vol dir que la major part dels pacients amb depressió de la comunitat no van més enllà del nivell assistencial de l'atenció primària en la piràmide assistencial també que han presentat abans en una ponència anterior. És a dir, que ens correspon a nosaltres fer-nos encàrrec. Alguns d'aquests, aquests pacients que no reben tractament per la depressió, que estan deprimits i no reben tractament de la depressió, alguns són els que no havien estat detectats, altres segurament són pacients que s'han diagnosticat però el metge ha decidit no iniciar un tractament de forma d'acord amb les guies de pràctica clínica o en desacord amb les guies de pràctica clínica, perquè no en tots els casos està indicat iniciar un tractament amb antidepressius, però una proporció molt important d'aquests pacients no tractats són pacients que s'han diagnosticat, s'ha iniciat un tractament, però que l'han abandonat i a vegades de forma molt prematura. Aquesta gràfica d'aquí és d'un estudi dut a terme a la regió sanitària de Lleida sobre tractaments antidepressius que s'inicien i la seva persistència en el temps, els 2, els 4, els 6 mesos. Observeu que entre els 2 i els 4 mesos més de la meitat dels tractaments antidepressius que s'havien iniciat ja s'han abandonat. Quan un tractament estàndard per un episodi depressiu, anant molt bé les coses i sense que hi hagi cap complicació, com a poc hauria de durar 9 mesos o 12 mesos. És a dir, hem fet un repàs d'algunes característiques, d'alguns problemes que hi ha en el maneig de la depressió en atenció primària i segurament en podríem trobar d'altres, però tot això dona lloc a que sovint els resultats clínics que s'obtenen en el maneig de la depressió, i particularment en atenció primària, que és d'on estem parlant ara, no siguin satisfactoris. Això no és un fenomen, diríem, propi de l'atenció primària catalana, no és que aquí no en sapiguem, sinó que és un fenomen bastant general i que també té molt a veure amb les pròpies característiques del trastorn depressiu. Per aquest motiu, en altres països, particularment als Estats Units,
s'han assajat diverses intervencions, diverses estratègies per mirar de millorar aquests resultats clínics. I són justament els models anomenats de Collaborative Care o Case Management o diferents denominacions, però que refereixen a models molt similars i que són en general models complexos que incideixen en diferents punts del procés assistencial, basats en el model d'atenció a la cronicitat i que sobretot van dirigits a la gran proporció de pacients que es manegen principalment o exclusivament a l'atenció primària. Són aquest tipus de models els que han demostrat més eficàcia per millorar els resultats clínics en el maneig de la depressió. Aquí hi ha una gràfica d'una metaanàlisi sobre intervencions d'aquest tipus, on es comparen aquest tipus d'intervencions enfront del tractament habitual, i podeu observar que en general els resultats se situen a la banda dreta de la gràfica, a la banda on es constata una major eficàcia de les intervencions per sobre del tractament habitual. La conclusió d'aquestes metaanàlisis és que hi hauria prou evidència sobre l'efectivitat d'aquest tipus de models assistencials per promoure la seva implementació, la seva generalització. Sobretot als Estats Units, que és d'on provenen la gran majoria d'aquests estudis. Alguna d'aquestes metaanàlisis inclús puntualitza que caldria investigar més sobre la utilitat d'aquest tipus de models específicament en sistemes sanitaris públics de tipus europeu, perquè els resultats que hi ha són escassos, o eren més escassos inclús quan vam començar el nostre estudi, i a vegades poc coherents entre ells. Per tant, ens trobem amb aquests antecedents. Hi ha problemes, hi ha intervencions multifactorials que han demostrat que poden millorar els resultats, però l'efectivitat d'aquest tipus d'intervencions no ha estat avaluada en el nostre sistema sanitari ni en sistemes sanitaris anàlegs al nostre. Per tant, l'objectiu que ens vam plantejar va ser dissenyar un programa multicomponent basat en aquestes experiències publicades en la literatura i basat en el model d'atenció a la cronicitat i avaluar-ne la seva eficàcia comparant-ho amb el tractament habitual, mitjançant un assaig clínic. El resultat és aquest estudi que hem publicat fa uns mesos i que us convido a llegir, a consultar, inclús a comentar o a criticar. Efectivitat d'un programa multicomponent pel maneig de la depressió en atenció primària. Aquí hi ha un algoritme on es mostra gràficament el disseny i el desenvolupament d'aquest estudi. Van participar a l'estudi 20 centres d'atenció primària, que són els 20 centres d'atenció primària de l'àmbit de Tarragona, del Camp de Tarragona. 10 centres es van assignar per un procediment aleatori a la branca d'intervenció, 10 centres se van assignar a la branca control, on els pacients deprimits que entraven a l'estudi, reclutats per l'estudi, es manejaven segons criteris habituals. A la branca intervenció, la branca assignada al programa INDI, els pacients amb depressió que es reclutaven per l'estudi es manejaven seguint les directrius i utilitzant els recursos del model INDI d'atenció a la depressió. Els pacients de l'estudi es van avaluar a nivell basal els 3, els 6 i els 12 mesos. I els resultats que vam obtenir, de forma molt resumida, són aquests. En termes de taxa de resposta, la resposta al tractament, en estudis sobre eficàcia de tractaments per la depressió, es considera convencionalment com una millora igual o superior al 50% respecte a la gravetat basal. Doncs bé, aquesta resposta mínimament satisfactòria es va assolir amb un percentatge més alt en el grup d'intervenció, representat per les barres de color taronja, que en el grup control, representat per les barres de color blau, els 3, els 6 i els 12 mesos, amb unes diferències del voltant del 15 al 17%. I en quant a taxes de remissió, la remissió es considera el resultat, diríem, ideal, l'objectiu ideal del tractament de la depressió i equival a la desaparició total o gairebé total dels símptomes de depressió. Doncs la remissió de la depressió es va aconseguir també en un percentatge més alt en el grup intervenció, el grup on s'aplicava el programa INDI, en el grup control, els 3, els 6 i els 12 mesos, també amb uns percentatges, amb unes diferències d'entre el 15, el 20 o el 22%.
aquí hi ha. De totes maneres, aquest percentatge, aquestes millores que aconseguim amb el programa INDI respecte al tractament habitual, pot ser que es puguin considerar, en certa manera, modestes, però nosaltres les valorem com a molt rellevants, tenint en compte, sobretot, l'alta prevalença de la depressió i l'alta morbiditat o l'altra càrrega de malaltia que representa la depressió i particularment, com hem vist, en les consultes d'atenció primària. Permeteu-me, però, que faci un comentari sobre aquestes gràfiques. Quan a la taxa de resposta observeu que els 12 mesos, tant sigui el grup intervenció o sigui el grup de control, hi ha més d'una tercera part de pacients, que és el que falta des d'aquí fins al 100%, en els quals no s'ha assolit ni tan sols una resposta mínimament satisfactòria. O, parlant de remissió, als 12 mesos hi ha més de la meitat dels pacients amb depressió en els quals no s'ha assolit la remissió, és a dir, continuen amb símptomes de depressió. Això vol dir que nosaltres hem aportat un petit èxit, però és evident que queda molt de camí encara per recórrer, molt de camí per millorar en el tractament i en el maneig de la depressió. Les conclusions a les que hem arribat en aquest estudi és que els resultats clínics són millors en els pacients tractats en els centres on s'aplicava aquest programa. Com que el programa és senzill i fàcilment aplicable, ara us explicaré una mica en 4 pinzellades en què consisteix aquest model multicomponent, però sobretot fem èmfasi que és senzill, fàcilment aplicable, perquè es basa més en utilitzar el personal i els recursos disponibles d'una forma potser més organitzada o organitzada d'una altra manera, que no pas en la necessitat de recursos extraordinaris. Per tant, si és eficaç i és factible, què es queda si no que recomanar la seva implementació o la seva generalització. El model INDI d'atenció a la depressió, us explicaré els seus principals components. És, com hem dit, un programa multicomponent basat en el model d'atenció a la cronicitat i en models assajats amb èxit als Estats Units o en altres països, però adaptant-ho a les condicions de treball habituals de l'atenció primària en el nostre sistema sanitari. Això ho vam tenir molt en compte perquè preteníem que si el model demostrava la seva eficàcia fos fàcilment generalitzable. És factible i aplicable i té diferents components. Components de tipus formatiu, de formació dels professionals, components de tipus organitzatiu, components clínics, educació sanitària dels pacients. Ara el repassarem també breument. I va adreçat als metges d'atenció primària, a les infermeres d'atenció primària. Aquest és un punt a destacar perquè pensem que una de les claus de l'èxit d'aquest programa ha sigut implicar infermeria d'atenció primària en el maneig sistemàtic i estructurat de la depressió, de manera anàloga com ho han fet durant molt de temps amb altres malalties cròniques, la diabetis, la hipertensió o altres. També incidim en els pacients i en les seves famílies i també incidim, encara que era un programa més dirigit específicament a les funcions o les atribucions de l'atenció primària, incidim en la interfase, en certes millores en la interfase entre l'atenció primària i la psiquiatria especialitzada. Aquest és l'esquema típic del model d'atenció a la cronicitat, en el qual, d'una manera o altra, ens hem basat a l'hora de desenvolupar el nostre model. Nosaltres pretenem disposar d'un equip assistencial preparat i proactiu pel maneig de la depressió que interaccionarà amb un pacient activat, informat, competent i autònom, naturalment, fins on sigui raonable o possible portar aquesta competència, aquesta autonomia amb un pacient, tenint en compte les característiques també del trastorn depressiu que pateix. A partir d'aquestes interaccions, el que s'espera és obtenir millors resultats clínics. Per aconseguir aquest equip i aquest pacient, incidim en tota aquesta sèrie de punts que es defineixen en el model d'atenció a la cronicitat, en sistemes d'informació clínica, i en el programa, ara ho veurem, millorem l'utilització de registres clínics, de fulls de monitoratge, promovem l'ús d'escales de valoració simptomàtica, incidim en eines de suport a la presa de decisions, i aquí podríem parlar del programa de formació continuada, de la disponibilitat i sobretot de la utilització de guies de pràctica clínica, d'algoritmes de tractament, etc. En com està dissenyat el sistema assistencial
I aquí podríem parlar de com organitzem els circuits assistencials en el si del propi equip d'atenció primària o en la relació atenció primària-psiquiatria o en la distribució de rols i responsabilitats entre els diferents estaments professionals, metge, l'infermera, etc. I suport a l'automaneig, el que hem parlat abans. Necessitem un pacient activat, informat, competent i autònom, i el programa inclou un programa psicoeducatiu per aconseguir aquesta fita. El metge de família en el model indi té una sèrie de responsabilitats, però prèviament a això participaven, els metges que van entrar a l'estudi, participaven en un programa de formació continuada. Un programa de formació continuada on es pretenia actualitzar i en tot cas anivellar els coneixements i les habilitats en el maneig de l'atenció primària entre els diferents professionals participants. I també disposaven d'un manual pel maneig de la depressió en atenció primària. Després veurem quins eren els continguts de forma general d'aquest manual. Les responsabilitats que amb aquestes eines de suport s'assignen al metge són, lògicament, la detecció, el diagnòstic de la depressió, però fem èmfasi també en la valoració de la depressió. No acabem en el diagnòstic, sinó que és molt necessari, a més de diagnosticar depressió major, determinar si aquesta depressió és lleu, moderada o greu, si hi ha comorbilitat, si hi ha risc de suïcidi, etc. És molt important aquesta valoració comprensiva perquè a partir d'aquesta valoració es podrà iniciar un tractament adequat a l'estat clínic del pacient. A més d'iniciar el tractament, també fem molt èmfasi en la necessitat de valorar l'efectivitat del tractament instaurat. No s'acaba només instaurant un tractament, no sé, paroxetina 20 mil·lígrams i ja està, sinó que hem de veure al cap d'un temps prudencial si aquests 20 mil·lígrams de paroxetina són suficients i si no hem obtingut la resposta adequada, dintre d'aquest manual, la part dedicada al tractament, hi ha diferents opcions a prendre. Augmentar la dosi, canviar de medicaments, associar medicaments, consultar amb l'especialista, derivar el pacient, etc. És a dir, important valorar l'efectivitat del tractament i en cas de no obtenir la resposta adequada, adoptar noves estratègies per intentar obtenir millors resultats clínics. Un dels punts, com hem dit abans, innovadors d'aquest programa ha sigut la implicació d'infermeria en el maneig de la depressió. Infermeria d'atenció primària, tradicionalment, ha participat, ha tingut un paper clau en el maneig de malalties cròniques com la diabetis, la hipertensió, el dolor crònic, l'atenció domiciliària, etc. I segurament també han tingut un paper destacat en el maneig de malestar emocional dels pacients que atenen. Però faltava una estructura perquè aquest maneig fos sistemàtic, estructurat. I una mica el que hem fet en el model indi és donar-los aquesta estructura. Les infermeres que participaven en l'estudi també participaven en el programa de formació continuada, també disposaven del manual pel maneig de la depressió i les tasques o les responsabilitats que s'assignen a aquest estament professional són bàsicament col·laborar en el seguiment clínic del pacient amb un calendari recomanat de visites, amb un contingut estructurat d'aquestes visites i amb l'utilització sistemàtica del PHQ-9. El PHQ-9 és una escala de valoració simptomàtica de la gravetat de la depressió. Aquesta informació que es recull en aquestes visites de seguiment clínic es trasllada a la història clínica, a un full de monitoratge, i ha de servir perquè el metge, a partir d'aquesta informació, pugui prendre decisions respecte al maneig terapèutic perfectament adequades a l'estat clínic i a l'evolució clínica del pacient. Una altra de les responsabilitats és vigilar i afavorir el compliment terapèutic. Hem vist abans que un dels problemes importants en el maneig de la depressió era la manca d'adherència als tractaments. Una actitud proactiva per part dels professionals sanitaris pot millorar molt la taxa de compliment en el tractament. I una altra tasca era el programa d'educació sanitària envers la depressió, dirigida al pacient i també dirigida als familiars i a les persones properes
al pacient amb depressió. Bé, aquí hi ha un parell d'imatges d'una de les jornades de formació continuada que vam dur a terme. I aquí tenim el manual que vam editar específicament pel programa, amb diferents continguts, detecció, diagnòstic i avaluació inicial, l'utilització del PHQ-9, l'avaluació del risc de suïcidi, un capítol important dedicat al tractament de la depressió, incloent algoritmes de tractament, taules de dosificació, d'efectes secundaris, etc., tot per facilitar la tasca i la presa de decisions respecte al tractament, el rol d'infermeria, la relació atenció primària i psiquiatria i el programa psicoeducatiu. Aquest algoritme d'aquí, on hi ha tants camins i tantes fletxes, no és del programa, és de la guia de pràctica clínica de la depressió del Sistema Nacional de Salut, però d'alguna manera també el vam adoptar com a eina de treball en el nostre propi programa i l'he posat només per fer èmfasi en un parell de coses. Primer, es diagnostica depressió major, però acte seguit s'ha d'estratificar en depressió major de caràcter lleu, moderat o greu. Això és important perquè a partir d'aquesta estratificació s'instaura el tractament inicial, que és diferent en funció de l'estat clínic del pacient. I en segon lloc, observeu que en aquesta gràfica hi ha diferents rombes. Tots aquests punts són moments on s'han de prendre decisions respecte al tractament. I aquestes decisions respecte al tractament s'han de prendre en funció de l'estat clínic del pacient i de l'evolució prèvia del pacient. Per això és molt important tenir aquesta informació sobre l'evolució clínica del pacient per prendre les decisions perfectament informades i adequades a l'estat clínic. Aquest és el PHQ-9, l'escala de valoració simptomàtica que recomanàvem en el programa i utilitzàvem. Hi ha altres escales, potser més conegudes, l'escala de Hamilton, l'escala de Beck, però vam triar aquesta perquè és molt senzilla, molt curteta, autocomplimentable i pensàvem que era més fàcilment utilitzable en les nostres consultes. Naturalment, el seguiment clínic del pacient no es pot limitar a passar una escala de valoració simptomàtica i a traslladar aquesta puntuació al full de monitoratge. El seguiment clínic del pacient ha d'incloure una valoració més comprensiva, hem d'explorar no solament quan puntua el pacient, sinó com se sent, què pensa ell del seu estat clínic i de la seva evolució, quina impressió clínica ens dona a nosaltres com a professionals la seva evolució, quin és el context, quins són els condicionants, etc. Però també és veritat que aquesta escala de valoració simptomàtica és una eina que ens ajuda molt, sobretot perquè permet quantificar la gravetat de la depressió en un moment determinat i comparant-ho amb avaluacions anteriors ens permet quantificar quina ha sigut l'evolució de la gravetat simptomàtica d'aquest trastorn i això ens pot ajudar a circular per aquell algoritme de tractament. El model indi inclou un programa de psicoeducació, un programa que impartíem no de forma grupal, com hem presentat abans, nosaltres l'impartíem de forma individual, pacient a pacient, en les consultes, normalment era la consulta d'infermeria, i tenia bàsicament els següents continguts. Parlàvem del trastorn depressiu, de diferents característiques de la pròpia depressió, sobretot emfatitzant què és la depressió. És un trastorn, és una condició patològica, i què no és la depressió? La depressió no és una debilitat personal, no és una incapacitat per enfrontar-se a les dificultats de la vida. Sobretot incidíem en punts com aquests per desmuntar o per contradir alguns dels prejudicis o estigmes que hi ha respecte a la depressió. Parlàvem del tractament antidepressiu, emfatitzant sobretot la importància de l'adherència al tractament, del compliment del tractament, una part dedicada a l'automaneig, a com manejar-se millor amb la depressió i amb les dificultats associades a la depressió, i una part molt important dirigida als familiars o persones properes al pacient amb depressió, orientant-los en com actuar de la millor manera possible per col·laborar amb l'equip assistencial o col·laborar en la milloria del seu familiar amb depressió. També el programa incloïa uns opuscles que entregàvem al pacient com a material de suport. Bé, això és tot. Us convido, si teniu interès en consultar més materials o les
presentacions de la formació continuada, el propi manual de maneig de la depressió, els opuscles de formació de l'educació sanitària, a consultar aquesta web, el projecteindi.cat, on hi ha tots aquests materials. O també us convido a veure aquest vídeo, un vídeo curtet que tenim penjat al YouTube o a Vimeo, on expliquem de forma molt breu una mica el que us acabo d'explicar ara, les característiques d'aquest model assistencial i els resultats de l'avaluació. I això em permet també presentar-vos a la doctora Antònia Caballero, que també va participar en el projecte. Moltes gràcies.